des de Comissions Obreres busquem una quidra per a que tot el món es manifeste i es rebel·le front a unes polítiques que són injustes, insolidàries, al mateix temps que ineficients per a superar la situació actual. És important tindre una finançació justa, però també és molt important una gestió adequada de recursos, cosa que no està fent la Generalitat Valenciana. Cal denunciar les retallades i la corrupció, però sense finançament ni dret a decidir no tenen futur com a poble. Per això, Intersindical Valenciana estarà el 27 a la manifestació. En contra del desmantellament de l'escola pública i com fa València a favor de l'escola pública de qualitat i en valencià i digna, vos convidem a totes i a tots a la manifestació del 27 d'abril. Que negocien donde haga falta, por favor, pero que no nos dejen a todos con el culo al aire y sin tener una sanidad como hemos tenido durante 40 años. Reclamem un finançament just al País Valencià que garantisca un sistema públic de serveis socials i contribuïsca a mantenir la cohesió social, sobretot als més desfavorits. Anem junts perquè sense una radiotelevisió en valencià de qualitat, plural i sense corrupció, aquesta societat no deixarà mai d'estar malalta. Som les estrelles que van deixar. Desde la cimera social del País Valencià y desde el colectivo Lambda de lesbianes, gais, transexuals y bisexuals, convoquem a la manifestació del 27 d'abril per un finançament més just i per construir una societat més justa, democràtica, participativa, inclusiva, igualitària, plural i diversa. Acció Cultural del País Valencià, els sindicats i les plataformes socials us convoquem a la manifestació del 27 d'abril, a València, per un finançament just. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar. Som una història per guanyar, avui mateix!